Nit oceànica. El temps, amb el seu bàtet insistent, inexorable, et diu que cal estimar les coses que importen de veres. La mar, les sirenes, un núvol blanc, el son d'un infant. Peter Pan i Campaneta, la niñeta que riu, el capvestre suau. Figures d'estels en la nit oceànica. Nàufrag. Aquest poema Miquel el dedica a Maria del Mar Bonet. Palmera cocotera, ets dona i ets palmera. Els teus fruits saborosos o ho són més a la vora de la mà? El suc poderós calma la set de la llengua aspra, del nàufrag que desperta d'un malson. En obrir els ulls s'hi reconeix, convertit en roca, en una illa prohibida, i en el cor li creix una palmera.